Pablo Herrera ha rebut l'homenatge del Castelló en un partit que també ha estat marcat per la tornada de Morà a la ciutat de la Plana. El Barcelona ha començat millor el partit i Verdú ha tingut esta oportunitat a treta de falta en el minut 7. Fins al minut 27 el Castelló no ha rematat a porta i ha sigut en un córner que Torrecilla ha enviat fora de la porteria de FSP Urco. I en el minut 31 ha hagut esta jugada polèmica en què Urco toca el baló en la mà i l'àrbitre no assenyala res. Després d'eixa possible expulsió, Messi ha xutat a porta i Oliva ha rebutjat a córner. I poc després, Oriol Riera ha fet el mateix xut i Oliva ha atrapat el baló. El Castelló no aconseguia trenar el joc i les seues jugades portaven poc de perill. Fins que en el temps afegit, De Albert ha fet esta rematada que Dani Fragoso ha hagut de rebutjar a córner. El primer temps ha acabat amb una xiulada per a l'àrbitre per la polèmica jugada de la Madurco. I en el segon temps, a més començar, el Castelló no encerta a rebutjar este baló i Oriol Riera aconseguís el 0-1. El gol del català li ha donat la primera victòria al Barça B en esta lliga. El Castelló ho continuava intentant, però amb el mateix poc encert de tot el partit. Ja en el minut 25, li han xiulat esta falta a Marcos quan li havia deixat el baló a Héctor per a que pràcticament marcara gol. Gràcies a una major intensitat, el Castelló ha aconseguit trenar alguna bona jugada, però tenien el mateix final que totes les anteriors. En esta ocasió, centra Héctor i la rematada d'Eloi és desviada per Mora a córner. I en el minut 34 de la represa, el Barça B ha tingut l'ocasió de sentenciar en esta rematada d'Espósito. En el 42, el Castelló ha tingut la millor ocasió gràcies a esta combinació de José Mari i Eloi. El davanter no envia dins i Marcos no arriba. No ha quedat temps per a més. I la falta d'encert del Castelló ha provocat la primera derrota blanquinegra de la temporada. Enfadado porque hemos perdido un partido que yo, pues bueno, pues tenía muchas ganas, como todos, de sacarlo adelante y ganarlo. Pero, bueno, preocupado. Pues, cuando se pierde siempre hay cosas que no te han gustado y trataremos de trabajarlas, de mejorarlas